Vaig sentir un rossinyol que cantava dins el bosc. I caminava, i a vegades el sentia més fort i a vegades més fluix. I quan em semblava que m'hi acostava, i el tenia damunt meu, i només havia d'alçar el cap per veure'l, o d'allargar la mà per agafar-lo, que els arbres i les plantes i muntanyes es feien grans, i tot era net i brillava amb una llum molt clara i natural. Ell callava un moment de dins els esbarzers o dalt d'un auró jove. I era petit tot el que veia. I caminava més, i el sentia un altre cop, però més lluny. I jo li seguia les cançons de cada dia i cada nit. I ho vaig fer durant molt temps, fins que em vaig aprendre algunes, però cantades malament. Llavors, quan marxava del bosc i caminava pels carrers d'alguns pobles i ciutats que no em sabia, me les deia per dins, o amb veu molt baixa, o me'n feia de noves per més tard. I només vaig tornar de tant en tant en aquell bosc, per sentir com es refeia tot sencer amb el cant d'un rossinyol, i per menjar, quan era estiu, algunes mores, d'aquelles dolces i brillants.